A Reus, concretament, són més de 40 persones vinculades a moviments socials i polítics, de lluita feminista, antifeixista, antiracista, per l'habitatge, per la salut, per l'educació, pel medi ambient, per la independència. Però no som nosaltres sols els qui se'n ressentim, és tot un poble que és atonyinat i perseguit sistemàticament. I prou de cinisme, govern de la Generalitat. Primer Buch, ara Samper. Quina sorpresa ens espera la setmana que ve. No teniu vergonya ni credibilitat. Se'ns acaba la paciència. Què fareu amb el cos de Mossos d'Esquadra? Continuareu amb una policia que en lloc de vetllar per la seguretat de les persones serveix perquè els envieu plens d'odi, que tots ho hem vist, a reprimir i atonyinar la gent que defensem l'habitatge, l'autodeterminació i tants altres drets no conquerits? Prou de ser acusació de la gent del carrer. Retireu totes aquestes acusacions, vosaltres que parleu tant d'unitat. La primera unitat és l'antirepressiva, la primera, i sense això no podem fer cap més pas. Ahir vam ser unes, avui és l'Edgar. L'Edgar, amb tota la seva coherència humana i política, que s'ha negat a declarar per unes acusacions que són mentides, que formen part del relat que construeixen els feixistes de Vox, en aquest cas concret. Les forces d'ocupació, Mossos inclosos, i tot l'aparell governamental, que apunta cap a persones conegudes dins dels moviments de protesta cap a l'estatus quo, i només cal llegir els atestats per veure'n el cribatge. És un assenyalament amb tota regla. Només vull dir que gràcies a tots els col·lectius que sempre hi sou, els advocats de l'1 d'octubre, els CDRs, avis i àvies, l'Assemblea, la Unitat contra el Feixisme, etc. I gent de veritat, molt de veritat, ni un pas enrere, sense por, perquè si no ho volem, no passaran. Depèn de nosaltres, de la gent del carrer. Visca la terra! Avui, que ens hem assabentat fa una hora i mitja que hi ha una ordre de busca i captura en contra meva, en menys d'una hora som més de 60 persones. Per tant, es demostra que això no és una qüestió de partits, no és una qüestió d'organitzacions ni de sigles, i tampoc és una qüestió de persones, és una qüestió d'independència i, per tant, antirepressiva. I som aquí per dos motius concrets. I al final, l'ordre de busca i captura en contra meva és l'1 de menys, que ningú es pensi que això ens importa, que això ens espanta o que això ens farà canviar d'opinió. Estem aquí per dos motius concrets. Una, perquè el cos de Mossos d'Esquadra, a les mobilitzacions de postsentència, va decidir castigar el moviment independentista i assenyalar a pràcticament 40 persones, més de 20 militants polítiques d'organitzacions que piquen pedra dia a dia, amb noms i cognoms, rols concrets, dia rere dia, 5 atestats policials que expliquen una pel·lícula perfecta, assenyalant persones amb rols concrets. Aquest és el primer problema, primer motiu pel qual estem aquí. Segon, és el feixisme. I el feixisme no només és Vox, és el paper que té l'extrema dreta dintre de l'organigrama de l'estat espanyol. Vox va ser el principal responsable de la causa que ens ocupa avui, perquè estaven allà amb banderes espanyoles el dia de les sentències, sense que els Mossos d'Esquadra els apartessin, i no per feixistes i no per provocadors, sinó per una qüestió d'ordre públic. No els van apartar, van permetre els incidents. Dos, ahir Vox assenyalava el meu nom i cognom durant el debat de TV3, i vull agrair a la Laia que tallés el debat i li digués al presentador que un mitjà de comunicació públic no pot permetre discursos racistes i la criminalització de l'independentisme a la televisió pública. Per tant, agrair que contra l'extrema dreta, en sumi o en resti, no hi ha d'haver cap tipus de concessió. I avui, 12 hores després, avui el jutge decreta la detenció, la busca i captura de la causa que hi ha Vox implicat. Que ningú es pensi que ens fa por Vox, que ningú es pensi que ens fa por la justícia, que ningú es pensi que aquí ningú és important. El que és important avui és que són més de 60 persones, i el que és important és que hi ha 3.000 persones represaliades, i que darrere de 3.000 persones represaliades hi ha tot un país sencer que donarà la cara i que farà el que convingui, no per aquestes 3.000 persones, sinó per la llibertat del nostre país, que al final és la llibertat de tots. Vox no és el problema
Vox és un partit polític que es presenta a les eleccions. El problema és el que representa Vox, que és feixisme, és racisme, és masclisme, és homofòbia. És una vulneració dels drets humans. Per tant, aquí està en perill tothom. Davant de Vox i el que representa Vox està en perill absolutament tothom. I el més important, seguirem sense cedir fins a guanyar. Gràcies a tothom. Ahir, en el debat territorial de TV3, a mig debat, enmig del seu discurs vomitant odi, el senyor candidat de Vox va fer un assenyalament claríssim contra l'Edgar Fernández, número 2 de la nostra candidatura, i contra la regidora de l'Ajuntament de Tarragona d'Esquerra Republicana, Paula Vares. Vagi per davant la nostra solidaritat també. En aquell moment nosaltres no vam tenir cap mena de dubte que havíem d'impedir aquell discurs vomitiu que per nosaltres no té cap mena de sentit que es permeti a la televisió pública. I en aquest sentit deixem una cosa molt clara. La CUP, el conjunt de l'esquerra independentista, barrarem el pas a l'extrema dreta on calgui. Portem anys fent-ho. Portem anys lluitant contra el masclisme, la misogínia, la homofòbia, el racisme, la xenofòbia, el feixisme, perquè al porc se li ha de dir pel seu nom. I aquesta gent són feixistes. I són on són perquè en un moment determinat a l'aparell de l'estat espanyol li va interessar donar via lliure a aquesta gentussa, regalant-los portades senceres als mitjans de comunicació del règim, regalant-los entrevistes quan no tenien cap representació a cap institució. A l'estat espanyol li va interessar donar ales al feixisme precisament per combatre el que estàvem fent aquí, precisament per combatre l'independentisme. El feixisme impregna l'aparell judicial i l'aparell policial de l'estat espanyol. I quan interessa, ens els tiren a sobre com si fossin els seus Dobermans. Davant d'això no tenim cap dubte. La millor manera de combatre el feixisme és no cedir ni una passa i tirar endavant amb aquelles lluites a partir de les quals ens els han tirat a sobre. I en aquest cas concret és la lluita per l'alliberament del nostre poble, la lluita feminista, la lluita pels drets del conjunt de persones LGTBI i, en definitiva, som la gent que portem dècades lluitant per la independència del nostre poble i que no deixarem de fer-ho. I per això som aquí. Gràcies. La unitat contra la repressió i la solidaritat antirepressiva és fonamental. I perquè aquesta unitat antirepressiva pugui ser sòlida, el primer que cal fer és que la Generalitat deixi d'estar al costat de la repressió. Sí, aquesta és una línia vermella. No pot haver-hi unitat de l'independentisme si la Generalitat està al costat de la repressió, si la Generalitat condecora a més de 400 antidisturbis per apallissar la gent que va sortir al carrer contra les sentències del Suprem. Si la Generalitat és acusació particular de gairebé un centenar de militants de l'esquerra independentista que poden entrar a presó en els propers mesos i setmanes. No acceptarem de cap manera que la Generalitat, que les nostres institucions estiguin al costat de la repressió i emplacem a Junts per Catalunya i Esquerra a que des del dia 15 puguem parlar d'un canvi immediat en aquesta política de la Generalitat. En aquesta campanya electoral ens han volgut convèncer, ens estan intentant convèncer de dues coses. Una, que l'estat espanyol es pot democratitzar, que l'estat espanyol és reformable, que de la mà del PSOE i de Podemos és possible l'entesa i la col·laboració amb l'estat espanyol. I nosaltres afirmem que això és mentida. L'estat espanyol no és reformable, no és democratitzable, tampoc amb el govern del PSOE i Podemos. I l'única alternativa pel nostre alliberament nacional i per assolir els nostres drets socials, civils i polítics és la ruptura, el trencament amb l'estat espanyol. I ens han volgut convèncer per acabar d'una segona cosa, que podíem tornar a confiar en 4 anys més de govern de Junts per Catalunya i Esquerra com els que acabem de passar ara, com aquests 3 darrers anys. 3 anys en què Junts per Catalunya i Esquerra no han fet res, absolutament res, ni una sola passa per avançar en l'exercici de l'autodeterminació. Junts per Catalunya
li agrada de tant en tant fer actes simbòlics per fer creure que és així. I Esquerra Republicana ens ha volgut portar a un diàleg absurd, buit i fallit amb l'estat espanyol. Mentrestant, res, ni una sola passa per avançar amb l'autodeterminació. Ni un únic, cap acte de sobirania del Parlament ni del Govern per defensar els nostres drets socials, civils i polítics. I en la situació de pitjor crisi del nostre país, en la situació de més precarietat i més pobresa de la nostra gent, de la gent del nostre país, en plena pandèmia, el Govern de la Generalitat ha continuat fent negocis amb els de sempre, amb la banca de l'IBEX 35 i amb les empreses de l'IBEX 35. I som la garantia de trencar amb l'estat espanyol, de trencar amb l'estat del PSOE, de trencar amb l'estat del govern del PSOE i de Podemos, perquè aquest és l'únic camí possible per assolir la nostra independència, la democràcia i la plenitud de drets socials, civils i polítics per la gent del nostre país.